suposo. En Joan té un cotxe aquí darrere, per tant... Ei, punto, nois, punto. Tothom que està a l'escenari, si no, arriba. Què és això? Els guants? Sí, porta. Ei, hola. Què tal? Vinga. Molt bé, sí, ja fas a dalt, pugim això. Sí, Anna, corre. Això són el sofà. Posa així, aquí. No, la punta, exactament no la punta. Aquí? No, l'altra punta, Aquí, això. El que no em dura, el que... Sí, autèntica arma. Ui, perdona. Merda. No cobreu. Si jo passo per aquí corrents. Quan no cobràs? Sí, corrents. No, està assegurat que no cobràs. Joan, has vist les sabates que porto? Sí, aquí veurem. Si caic, em vas No t'estranyi, però faré rotllo així, faré rotllo com... Hòstia, que va que hauria de fotre alguna cosa, si algú fos fora de lo, no? A vegades no pous, tio. Jo, però... Bueno. Tot era... Quan dius... És molt fàcil, tot eren mentides. No sé ni de què parlava. Aquest no sé ni de què parlava. Però a vegades tampoc... Sota, si no... Espera, l'agafo per... No m'agrada així de petita. Aquesta és la 11, no és enllà. Ah, molt bé. Això ja l'hi he fet. Jo la sé, però no sé quin número dic. A veure, quin número són. Un moment, si no sabeu... Estaré sentat allà. Que no se puede un poco de Bona tarda, Fred. Bona tarda, senyoreta. Els primers ara els porta al gym, els altres no portaran pas. Ai, no. Aquell deu ser el vaixell. Sí. Ai, verge, tan aviat. Ai, ja t'has recordat de tot. Home, això crec. Llimones, ous, sal, oli, mantega... Això era tot, oi? Exacte. Tinc tantes coses per fer que ara ja no sé per on començar. No hi haurà més convidat fins demà al matí. Ens han deixat sols. Es veu que la governanta de confiança de la senyora i tot el seu séquit arribaran demà. I en tots els convidats que arriben avui, jo no és responsable del que pugui passar. Vaja, tranquil·la. Ja veuràs com tot anirà sobre rodes. Oi, Fred, que aquesta sala és fantàstica? Molt bé, molt bé. Una mica buida, però ja se sap.
Els patllos rics els agraden les coses així. Els rics. Aquests estan tots bojos, els rics. Ei, hi ha un home que es va gastar una pastarada de calés per comprar-se aquesta casa, Mala pila de diners gastada. I després se'n cansa i resulta que la posa a la venda. No t'oblidis de l'oli de les làmpades, Fred. Si no les omplo avui, demà començaran a fallar. Demà sense falta les tindran. Ajuda amb les maletes, Fred? Sí, noi, sí. Tom, que ja no me'n recordava. Aquí tens la llista dels convidats. Gràcies, carinyo. No són un grup en gaire classe. Senyoreta Clifton, aquesta tenen de ser la secretària. Ai, no m'agraden les secretàries. Senyoreta Clifton? ¿Usted es la Roger, no me equivoco? Sí, bona tarda, ¿Por qué senyoreta. se ocupará de las maletes del capitán i el meu? Descuidi. Que ja havies estat aquí abans. No, però n'he sentit molt a parlar. Del senyor i la senyora Owen. No, d'un vell amic, en Johnny Brewer, un company meu. Ell va construir aquesta casa. És una història trista. Una història d'amor? Sí, princesa, la més trista de totes. Ell era un noi jove molt ric, que es va enamorar de la famosa actriu Lily Hogan. Li va comprar una illa, aquesta, i li va construir aquesta casa per ella. Sona molt romàntic. Ai, pobre Johnny. Es va pensar que separava de la resta del món, que incomunicable, sense... Els senyors Owen s'han hagut d'aturar a Londres i no arribaran fins demà. Em sap molt de greu. Em permet presentar-li el capità Lombard? El senyor... Marston, Anthony Marston. Vol una beguda, senyor? Sempre. Què prendrà? Whisky, si pot ser amb gel. Un lloc meravellós, meravellós el que tenen aquí. Benvingut, soc el secretari de la senyora Owen. Em dic Lombard. Ve aquí alguna cosa, senyor... Davis, em dic Davis. Senyor Davis, el senyor Marston. Senyor Marston, encantat. Senyor Lombard sí que em ve de gust veure alguna cosa. Déu-n'hi-do que no posareta que hi ha fins aquí, oi? Però uau, quina estada. Em recorda Sud-àfrica aquest lloc. Ah, sí? A quina part? Durban, Natal, ja sap. És que, veurà, és d'on vinc jo, és d'on vaig néixer. Que hi ha estat mai vostè? Jo? No. De debò? Doncs miri, un país de meravelles. Or, diamant... Almirant Maciel, si m'equivoco? Com està? Em permet presentar-li el capità Lombard, el senyor Anthony Marston i el senyor... Davis, em dic Davis. Els senyors Owen s'han aturat a Londres i no arribaran fins demà. Això suposem. Brindo per ells. Estat del servei. Sí, a la companyia d'artilleria africana. Un lloc massa avorrit per mi quan estàvem en pau. Llàstima. Sí, va ser una bona... On és la senyora Hodgen? La senyora Owen s'ha hagut d'aturar a Londres i no podrà arribar fins demà. Això suposem. Sí. Va perdre el tren? Suposo que podria ser. Em permet presentar-li el capità Lombard, el senyor Anthony Marston, el general Mackenzie i el senyor... Davis, em dic Davis. Vol que li agafi una maleta? Deixi que li serveixi una beguda. Un gotet de licor de cirera, whisky amb soda, un martini sec. No provo mai l'alcohol, jo. No prova mai l'alcohol. Suposo, jovenet, que sap que ens ha deixat a tots nosaltres dempeus allà al moll. I hem hagut d'esperar molta estona fins que ha arribat la segona llanxa. Ostres, ho sento molt, senyor... El que em sembla realment insòlit és que la senyora Hodgen no sigui aquí per donar la benvinguda als seus convidats. Potser és el tipus de persona que no pot evitar perdre el tren de tant en tant. Suposo que deu ser això. Ni parlar-ne. La senyora Hodgen no és així de cap manera. Potser ha sigut culpa del seu marit. No en té cap de marit. Vull anar a la meva habitació a canviar-me per sopar. Sí, ens tomarà la senyoreta Rogers a dalt. Ella els ensenyarà les seves habitacions. L'acompanyo. Sap molt de greu dir-li que els nostres anfitrions encara no han arribat. Em dic Lombard. Wargrave, com està? Vol prendre alguna cosa, senyor? Sí, sisplau, whisky. Davis, em dic Davis. Un lloc meravellós el que tenen aquí, oi? Únic, m'atreviria. No sabia que vostè era de la família. No, no ho sóc. Jo he estat de 10 anys vivint en el Club Benton. I allà, la cadira estava aquí, al mateix puesto que aquest. És un costum. Sí, gràcies. A la meva edat costa molt de canviar de costum. Bé, fantàstica. No és una bona cadira com la que tinc en el Club Benton, però bé, és una bona cadira. Per cert, molt amable aquesta gent d'haver-nos invitat. Perdoni, senyor, em deixa les seves coses i les faré a la maleta? Sí, senyoreta. Com està? Davis, em dic Davis. Soy la senyoreta Armstrong. Infermera Armstrong, em sembla. Com ho sap? Això pensava, mai oblido una cara. No em digui que m'he oblidat d'un pacient. No, és que la vaig veure en un judici donant testimoni. Ah, sí? L'interessen els judicis? És que sóc sud-africà, sap? I m'agrada molt investigar com funciona aquest país seu tan meravellós. Clar, clar.
Vol veure alguna cosa? No, gràcies, no bec mai. Li fa res que vegui jo? Passi, passi. He anat a donar una volta per l'illa. És un lloc fantàstic. Molt rocós però increïble. Increïble. Veníem al vaixell i mentre ens acostàvem pensava que realment són unes vistes impressionants. A més, aquí deu haver molta calma. Massa calma i tot. Ai no, necessitava un descans. Un temps en un lloc com aquest és el que em demanaven els meus nervis. Treballo amb un especialista dels nervis i paradògicament em pateixo. Que ha vingut en tren? No, he vingut en cotxe. Conduir jo mateix em relaxa. I un bon tros des de Londres. Quan ha tardat? No he corregut, mai corro volant. És dolent pels nervis. A més, m'he trobat un noi maleducat que gairebé em llança pel barranc. Deuria anar a 150 per hora. Per què no li he vist la matrícula? És que si no, l'hagués denunciat. En aquests inconscients que fiquen en joc la vida dels demés, els haurien de retirar el permís de conduir. Disculpi. Vull anar a parlar amb el senyor Owen i a més m'haig de canviar per sopar. El senyor Owen no ha arribat. M'ha cridat, senyor? Ah, sí, agafi el meu barret, sisplau. A quina hora sopem? A les 8. Crec que tothom s'està canviant ja. Molt bé, molt bé. Li agrada la seva feina aquí? Sí, senyor, gràcies. Podries netejar aquests gots. Sempre em deixes la feina bruta per mi. Estic aquí jo sola preparant el sopar de 4 plats sense que ningú m'ajudi. Va, dona un cop de mà i ens rendeix tot això. Amb qui parlaves? Amb un tal Davis. Un que és milionari. Sense cap tipus de classe ni elegància, si vols saber la meva opinió. Ai, no m'agrada aquesta gent. Sembla la gentussa que hi havia a la fonda. En Davis va que té molt diners, però si veiés la seva roba interior, és de la més barata que existeix. Aquí no ens estan tractant bé. Tots aquests convidats que arriben sense cap ajuda ni cap altre criat per donar-nos suport. Ai, quin vespre tan preciós. Ui, sí, el temps està màgic. I el mar es sent tan i tan a prop, gairebé sembla que pugui tocar. Un so agradable. I qualsevol diria que estem a Anglaterra, si gairebé no fa vent i tan tevi. Estic pensant que es deu sentir una mica incòmode en aquest vestit. No. No és molt estret? Jo no ho crec. Ja em perdonarà, joveneta estimada, però aquí el que passa és que vostè és massa jove per comprendre res de com funciona la vida. Ah, no? Mira, a una dona de bona posició i de mitjana edat no li agrada gens que la seva secretària personal estigui atractiva. Sembla que vulgui cridar l'atenció del sexe oposat. I diria que ho aconsegueixo? Això no té cap importància. Una noia que deliberadament busca cridar l'atenció dels homes no durarà gaire la seva feina. Bé, jo crec que això depèn de per qui treballi. Senyoreta Clayton. No creu que se sent una mica desagradable? Els joves d'avui en dia tenen un comportament realment indecorós. Indecorós? Sí, vestits que deixen l'esquena en l'aire, mig despullats a la platja amb l'excusa de prendre el sol. Familiaritat, això és el que és. La falta de modèstia. Beuen còctels. I miri els joves d'avui en dia, decadents, borratxos, sense cap tipus d'utilitat. Miri si no el jove Marston o el capità Lombard. Què li veu de dolent al capità Lombard? Jo trobo que ha tingut una vida molt interessant i molt variada. Un aventurer. Tota aquesta generació de joves no serviu per res. Ja veig que no li agrada la gent jove. Què vol dir? Res, només volia deixar clar que es veu molt que no li agrada la gent jove. Ai, que hi ha alguna raó per la qual m'hauria d'agradar? No, però s'hi ha perdut molt de la vida. Què ha dit? Vostè és una impertinent. Mira qui parla. Però què diu? Res! I què dius del jutge? Semblava que tu no creus. Ai, tots els jutges semblen tortugues. Tenen aquesta manera tan maligna d'amagar el cap a dins i al fora. L'aixequen quan és l'hora de condemnar i castigar. I la baixen quan és l'hora de donar la cara. El senyor Justícia Wargrave no n'és cap excepció. No m'havia donat, que era jutge. I tant, i té fama aquest el Wargrave, És el responsable d'haver enviat a la mort més innocents que qualsevol persona d'Anglaterra. Ei, preciosa, us coneixeu? No. Laura Armstrong, infermera. Vera Clayton, secretària. Ai, aquestes vacances pinten molt bé. Bona nit, senyor Lawrence. Senyoreta Breno, oi? M'agradaria preguntar-li alguna cosa, que pot sortir fora un moment? Tinc un cotxe fantàstic, un Mulati Sport Carlota. En tota Anglaterra n'hi deuen haver 2 o 3 com el meu. Puc arribar a 180 km/h. Bona idea. Em vol donar, senyora? Semblava tan estranya, semblava tan segura que no hi havia cap senyora Owen. Potser la senyora Owen, potser, No estan casats i venen aquí per tenir aventures extramatrimonials. Vaja, quina llàstima que no ens coneguéssim, perquè podríem haver vingut junts i qui sap, potser ens haguéssim fet amics i tot. Sí, llàstima, podria haver sigut divertit, però una mica arriscat pel que m'han dit.
M'hauria d'haver vist travessant Salisbury, a 150 km/h. El vent es pategava contra els vidres. Oh, no es pot descriure. Ho ha de viure. Potser podria venir amb mi quan tornem a Londres. Home. Ho sento, Marston, però per bé que em caiguis, la senyoreta Claythorne tornarà a Londres amb mi. Ah, sí? Sí. Ostres, mireu-los! La poesia dels negrets, no són graciosos? Però de què parles? Quina figureta, quina poesia. Sí, home. No us en recordeu? Hi jugàvem quan érem petits. Jo hi jugava, segur que hi jugàveu tots vosaltres. Anaves recitant la poesia, a mida que t'anaves tirant a terra i anaves fent veure que et mories. 10 negrets se'n van anar a sopar, un es va ennuegar i en va quedar 9. Sí, 9 negrets desperts i tard, un no es va despertar i en van quedar 8. Després anaven 8 negrets van anar a l'excursió. Un de cada enrere en van quedar 7. Silenci, sisplau. Han estat condemnats pels següents assassinats que van cometre deliberadament i essent conscients del que feien amb tota la sang freda. Laura Armstrong. Vostè va causar la mort de Lois Mary Cleese. William Henry Bloor va assassinar James Stephen Landor. Emily Caroline Brand va ser la responsable de la mort de Beatrice Taylor. Infermera, oi? I era aquesta veu! No està, no s'ha de descobrir res. Però d'on dimonis venia aquesta veu? No em toca dir, és una gravació. Ha de ser una broma de Lucy, no creuen? Vostè creu que sonava broma? Ha de ser una broma, no pot ser de veritat. Què passa? És una broma de la joventut, això? Estrany aquest tocadisc. Vol una miqueta de brandy? Sí, sisplau. M'he desmaiat. Sí, tranquil·la. Veus la senyoreta Rogers, tranquil·la. Ai, estic la veu, aquella horrible veu. Tranquil·la, Esther, tot ha passat tranquil·la. No passa res. Vull tranquil·la. Composa't, Ja està. Tan sols és que m'he espantat. I tant que t'has espantat. Quina s'ha espantat? Tots ens hem donat un bon ensurt. Quina colla de mentires. A mi m'agradaria. Primer de tot, crec que hauríem d'acompanyar la senyoreta Rogers al llit. Rogers, acompanyi la seva germana. I torni a venir. Hi ha moltes coses que cal que aclarim. L'acompanyo, crec que porto una mala informació. Es posarà bé, oi? Sí, no pateixi. No sé vostès, però jo necessito una altra beguda. Sí, jo també. Jo també. Vol que li porti una aigua, senyoreta bé? Sí, em vindria de gust un got d'aigua. Poseu-me un whisky, també. Es posarà bé de seguida, li he donat un calmant. Vol veure alguna cosa, senyoreta? No, jo de res. Vol alguna vostè, general? Rogers, han d'arribar fins al final de l'assumpte. Parli'ns del senyor Owen. Aquesta ella és seva, senyor. Això ja ho sabem, però parli'ns, què sap sobre ell? Ja veurà, és que no l'hem vist mai. Què vol dir que no l'ha vist mai? Nosaltres vam arribar aquí només fa una setmana, la meva germana i jo. Només teníem encomanat de preparar la casa fins que arribessin els convidats, els senyors Owen. Vol veure la meva carta? No tinc aquí el telèfon per la senyors Owen. Pot ser contractats per l'oficina de Plymouth. Jo la conec. Segueixi'm la seva història. Vam arribar ja quan... Que deia ser d'una coneguda meva, una senyora que havia conegut fa 2 o 3 estius en una casa d'estiueig. La firma era difícil de llegir. Jo vaig suposar que es tractava de la senyora Hodgen, perquè estic ben segura de no conèixer ningú anomenat Owen, ni molt menys una dona casada. Que té la carta? Sí, l'aniré a buscar. Senyoreta Clayton? Jo buscava una feina per aquest estiu i em vaig apuntar a una agència de secretàries de Londres. Em van oferir aquesta posició i em va fer gràcia tot això de treballar en una illa i tot plegat. O sigui que vaig acceptar. I no li van fer cap entrevista? No, però aquí tinc la carta. Senyoreta Clayton, hem rebut les seves credencials i estarem encantats de tenir-la aquest estiu entre nosaltres. Li pagarem el sou que demana i l'esperem el dia 8 d'agost. Podrà agafar el tren a les 12 a Paddington i en el port d'Oakwright
L'estarà esperant un vaixell per traslladar-la a l'illa. Li envio 5 lliures per les despeses. Atentament, una Nancy Owen. Vostè, Marston, què hi diu? Jo vaig rebre un telègraf d'un amic meu, en Berkeley. Em deia que vingués aquí a passar el que quedava d'estiu, que ell vinc. Aquí era de caire professional. El senyor Owen va trucar a la consulta a la que treballo preocupat per la salut de la seva dona, que patia dels nervis. Ens demanava que enviéssim algú per observar-la sense passar per un convidat, ja que ella no ho acceptaria de cap altra manera. Soc l'infermera amb més experiència en aquests àmbits de la consulta i em va semblar una bona manera de passar l'estiu. I no coneixia la família de res? No. I va acceptar l'oferiment perquè sí? Es mencionava que ens recomanava un metge eminent amic nostre. M'oferien unes vacances pagades en un lloc luxós i tranquil. Aquí la té. Estimada senyoreta Brent, espero que se'n recordi de mi. Es va conèixer a la casa d'hostes fa 2 estius i teníem tantes coses en comú. Ara me n'encarrego d'una casa meva d'hostes a la illa de l'Indi, a la costa de Devon. Penso que li agradaria molt de passar l'estiu entre nosaltres. Oferim bona cuina anglesa i tots els convidats són gent educada, amable i de moral elevada. Res davant de mitjanit ni nuesa a les platges. Penso que estaria molt contenta d'estar entre nosaltres i voldria tenir-la com la meva convidada, esclar. Li suggereixo el dia 8 d'agost. Podrà agafar el tren a les 12 a Paddington i a l'aeroport de Oakridge li estarà esperant un vaixell per traslladar-la a l'illa. Atentament. Sí, la firma és difícil de llegir. M'agrada això de la només a les platges i els balls a mitjanit. I vostè, senyor Lombard, què me'n diu? Jo no he guardat la carta, però és el mateix que gairebé tots. Em convidaven mencionant amics comuns. Vaig pensar que seria interessant. Aquí tenen la meva carta. Coneixia, no era res més un nen ric consentit. El coneixíeu abans del judici? No, esclar que no. Està mentint, Vera. Tot eren mentides. I vostè, general, té alguna cosa a dir-nos? Bé. La Tirlington era un oficial meu. Un bon oficial. El vaig enviar amb una... De veritat? La gent com vostè no hauria de tenir permís ni per portar una bicicleta. Són un perill per la comunitat. Em van treure el carnet de conduir durant un any sencer. Quina ximpleria. No em mirin així, que no sóc l'únic acusat aquí. Et podria dir una cosa. Se'ns ha anomenat a la meva germana i a mi. I no hi ha res de cert del que s'ha dit. Nosaltres vam curar i cuidar la senyora Bailey. Tenia una mala salut. La nit que em van pitjorar hi havia tempesta i no funcionaven els telèfons. Jo vaig anar caminant durant tota la nit, però va ser molt tard. Vaig fer massa tard. L'estimàvem molt, la senyora Bailey. Si haguéssim pogut fer qualsevol cosa que estigués a les nostres mans per ajudar-la, ho haguéssim fet. I qualsevol que ens conegui ho diria. La meva germana va plorar més que qualsevol membre de la seva família. I ningú va dir una paraula en contra nostra, em senten? Ni una paraula! I més quan supera vida o mort. La família sempre culparà aquí el mèdic, però nosaltres vam fer el que vam poder. I, mirin, no me'n recordo. Sempre és millor dedicar-se a una consulta privada que operar. Sobretot si s'ha deixat la beguda, no? No té cap dret d'insinuar coses d'aquestes sobre mi. Mai provo l'alcohol. Estimada, jo no he suggerit res. Aquí, a més, jo no la conec de res a vostè. Aquí l'únic que sembla conèixer-nos a tots és aquest tal senyor Owen. I vostè, senyoreta Clayton? Jo era la seva mainadera, la de Peter Hamilton. Estàvem passant l'estiu a una població costera, Cornwall. Hi havia unes corrents marines molt perilloses, de manera que el nen tenia prohibit nedar mar endins. Però va aprofitar una distracció meva per llançar-s'hi. Tan bon punt em vaig adonar el que havia passat. Em vaig llançar a l'aigua i li vaig anar al darrere, esclar. Però ja li vaig ser a temps. Hi va haver investigació. Esclar, i tant l'equip policial com el jutge que ho va investigar em van deslliurar a mi de tota culpa. Ni la mare del nen em va culpar. Gràcies, Vera. I vostè, senyoreta Brent? Jo no tinc absolutament res a dir. Res? Res de res. Es reserva a defensar-se. No és una qüestió de defensar-se. Jo sempre he actuat seguint els dictats de Déu i de la meva pròpia consciència. Quin grup tan noble, recte i innocent que som, A part de mi, esclar. Estem esperant la seva explicació, capità Lombard. No en tinc cap. Com que no en tinc? El crit al disc és la veritat. Vaig abandonar els meus homes a la selva. Des del meu punt de vista, el nostre anfitrió no té les plenes facultats mentals. Podria ser perillós. I en el disc ens ha amenaçat. Crec que hauríem d'abandonar la illa immediatament. Sí. Això no ho podem fer, no hi ha vaixell.
Què vol que diguem? Què vol dir que no hi ha vaixell? No hi ha vaixell, no en tenim. Doncs trucarem a terra. Sí, trucarem a la policia costera que es vinguin a Els buscar. telèfons no funcionen. El Fred ve aquí sempre i ens porta el pa i la llet. I ves aquí sempre a les 8. Només es queda això. Bé, doncs, penso que no tindrem més remei que passar la nit aquí. Però crec que demà al matí, a primera hora, hem de sortir d'aquí. Podríem mirar de resoldre aquest misteri. Sembla Encara és molt aviat. Sí, ja ho sé, però tot és així, si aquest home de portar la llet i el pa, en teoria ja hauria de ser aquí. Aviat serà l'hora d'esmorzar. On és el Rogers? Com pot estar pensant en l'esmorzar en un moment així? Sí, què ens fa? El vent és una mica més fresc i sembla que s'acosten núvols. El diari d'ahir deia que avui cap a la tarda giraria de festa, però amb una mica de sort ja no serem aquí. Tant de bo el vaixell vingui ja d'una vegada. Com més aviat marxem d'aquesta illa, millor. Però la marea no és favorable. Si tinguéssim un vaixell al port, picaria contra les roques i no en quedaria res. Però llavors, els habitants de la illa estan atrapats aquí fins que canvia el temps. Sí senyora, hi he condensada, tonyina en conserva i coses enllaunades fins que torni el bon temps. Sap què? M'estic adonant que els plaers de viure en una illa estan sobrevalorats. Ja deu estar acostant-se. El vaixell, vull dir. Podríem tornar a pujar des d'aquí, no es veu tan ferma. Va, company, no planis del vaixell. No pateixi, senyoreta, pujar i baixar no farà que el vaixell torni més aviat. Ni què deu estar fent el tal narracot. Tots els habitants de Devon són així, es prenen la vida amb molta calma. I el Rogers? No l'he vist des d'ahir la nit. Si volen saber la meva opinió, em sembla que el Rogers d'ahir es va d'un bon dot a baix. Tots vam tenir un bon ensurt. Quan hi penso... Sí, però tal com s'ho van prendre els Rogers, em sembla que sí que es van carregar la pobra iaia. Vostè veu això? Oh, i tant. Si fos per mi, aquest el Rogers em sembla que és més culpable que Satanàs, si volen saber la meva opinió. Malgrat Déu, això és increïble, sembla un conte de por. Absolutament inimaginable. Suposo que aquesta vessada ens deu baixar de l'estacada, ja. Què vol dir? Això és impossible, vostè mateix ho ha dit, no hi ha cap altre vaixell a la illa. Sí, però he estat pensant. Només tenim la seva paraula per creure-ho. Imaginin-se que aquest matí s'ha llevat d'hora i ha marxat. Ah, no, segur que no li està permès abandonar la illa. Que ha dormit bé, Gerard. He tingut malsons, he somiat. No és estrany. He somiat amb la Leslie, una meva dona, sap? Sí, sí, oh, i tant. Tant de bo vingui ja que està el narracot. Qui? Sí, home, el narracot, el noi que ens va dur aquí, amb la barca, que no se'n recorda. Va ser ahir? Sí, a mi també em sembla que fa molt de temps ja. Entre el gramòfon, el suïcidi, la nit que hem passat i que ens hem hagut de llevar d'hora per esperar el fallo aquest, sembla que fa setmanes des d'ahir. Vostè no ho entén. Estrany. Què vol dir? No m'agrada com pinta. Em sembla que la mort del nano aquest l'ha degut trastornar. Jo no tenim ara, pobre noi. Li vaig dir jo mateix ahir a l'estudi. Senyoreta Armstrong, vostè creu que va ser un suïcidi, oi? Quina altra cosa podria ser? És que no ho sé, però un suïcidi? Mirin, senyoretes, he estat pensant, rumiant durant la nit i se m'ha corregut. Imaginin-se que aquest tal senyor desconegut és aquí, entre nosaltres. El Roger no tindria per què saber-ho. Seria espantós, no troben? Però hagués estat impossible per qualsevol posar verí el que fos a la copa del Marston sense que ens n'adonéssim. L'haguéssim vist? No, home, però la copa del Marston va ser aquí, sobre la barra durant tota la nit. Qualsevol de nosaltres hi podia haver llançat una ampolleta de cianur. Però de nosaltres, home, fixi's què diu. Està aquí. Senyoreta, l'he estat buscant per tot arreu. Sembla ser que la meva germana no es desperta. Pot ser que encara li doni l'efecte dels calmants, nen. No se'ls hi passi pel cap marxar sense mi, Ostres, tant de bo vingui ja el vaixell d'una vegada, ho diu aquest lloc. Sí, com més aviat avisem a la policia, millor. La policia? Sí, esclar. Quan hi ha suïcidi, se'ls hi ha de notificar, senyoreta Clayton. No esmorzarem mai? General, que té gana, general. Leslie, Leslie, estimada. No, jo no sóc la Leslie, sóc la Vera Clayton. No els vaig comptar i n'hi havia 10. I què? Que només en queden 8. Sí, és veritat. No m'agrada a mi tot això. Va, que probablement hi havia 9 del principi. Vam suposar que n'hi havia 10 per culpa de la poesia Que infantil. no, que jo els vaig comptar quan vaig arribar i n'hi havia 10. Senyoreta, què li passa? La senyoreta Rogers està morta! Què? Com? Ha mort mentre dormia. Aquest matí el Rogers l'ha vista tranquil·la que l'ha deixat dormir. Ha baixat a la cuina, fet les seves feines i li ha encès un poc a l'habitació perquè estava molt freda. I deu fer ben bé 5 hores que és morta. Però què ha sigut el cor? No ho sé, podria ser. Després de tot, ahir es va dur un xoc molt fort. Sí, Podria haver estat enverinada, suposo. perfectament possible. Amb el mateix que en Maston? No, res de cianur aquesta vegada. Ha sigut algun barbitúric o alguna cosa semblant. Vostè li va donar alguna cosa per dormir, Sí, li vaig donar una dosis mitjana de luminal. No se li en va a la mà, potser? Pot estar segur que no. M'està acusant d'alguna cosa? No s'ofengui. Només deia que si tenia el cor delicat, entre la dosi i l'ensurt... La dosi que li vaig donar no li va fer mal ni un nen. Sí, doncs què ha passat al final? No ho sé, ja ho determinarà l'autòpsia. Si això hagués passat amb algun pacient de la consulta, què hauríem fet?
Estic segura que si això hagués passat, el doctor hagués trucat a les autoritats per demanar l'autòpsia. No ha estat una mort natural. Pobreta, se la veia tan espantada ahir i tremolava com una fulla. Potser li va fallar el cor? Sí, clar, el cor ha fallat. La pregunta és per què ha fallat. El pes de la consciència. Què vol dir amb això, senyoreta Brent? No em mirin així, tots ho van sentir ahir la nit. Va ser acusada juntament amb el seu germà d'haver matat a una pobra dona gran. I vostè creu que això és veritat? Naturalment. Tots la van veure ahir la nit. Es va desmuntar completament i es va desmaiar. El xoc de veure descoberts els seus pecats davant de tothom va ser massa per ella. S'ha mort de por. S'ha d'estar molt dèbil per morir-se de por. Si patia alguna debilitat cardíaca. Ha sigut la mà de Déu. Ah, no, senyoreta Brent, això no. Aquesta és la seva teoria? No em faci riure, home. Vostè què creu, senyor Warren? Jo no crec res. Jo el que li puc dir, senyoreta Brent, que la justícia de Déu no existeix. La justícia, la providència, ens deixa la feina de castigar-los, vigilar-los i condemnar-los a nosaltres, els mortals, en vida. No hi ha dreceres divines en aquest camí. Costa molt de matar les males herbes. Aviam, siguem pràctics. Què va beure o menjar i la senyoreta Brent abans d'anar a dormir? Res. Res de res? Ni un gotet d'aigua, ni una tasseta de res? Segur que es va prendre una tasseta de res abans d'anar a dormir? El Roger ens diu que no va prendre res de res. Però què hi pot dir el que vulgui? Hosti, que és pesat. Quina teoria més estúpida. Bé, i per què no? La senyoreta Brent hi està d'acord. Tots vau sentir que es van acusar ja a la nit. I si és veritat, en Rogers i les seves germanes van carregar la pobra iaia. Se senten feliços i tranquils. Feliços i tranquils. Miri, he conegut poca gent tan poc feliç i tranquil·la com aquest parell. Ja ho sé, sabien que no estaven en perill immediat de ser descoberts. I ahir a la nit un llunàtic va i comença a escopir els crims de tots nosaltres. Què passa? La dona es trenca, té un daltabàs total. El seu germà no parava de dir-li tot està bé, tot està bé. Li deia perquè no xerrés més. I veu que ella no tindrà la sang freda suficient com per seguir callant gaire temps més i seguir mantint sota pressió. No confia en el seu silenci. Així que agafa, li fica una mica de qualsevol cosa a la tassa, neteja la tassa i la tatera i li diu a tothom que no li ha donat res. Això és impossible. Ningú li faria una cosa així a un germà seu. Es quedaria de pedra si sabés les coses que jo he vist fer-se entre germans. Perdoni, senyoreta, estic començant a preparar l'esmorzar. No soc massa bon cuiner, em temo, i el dinar em preocupa. Vedella freda i unes postres li seria bé. També puc fer algunes patates. De postres tenim galetes i fruita en conserves. Estarà molt bé, Rogers. Però dinar, quin dinar? Si ja no serem aquí per dinar. Quan carai ve el futur vaixell? Senyor Blau, sisplau. Què? Ho sento, senyor, però em temo que el vaixell no vindrà avui. Què? En Fred sempre és aquí abans de les 8. Necessita alguna cosa més, senyoreta? No, gràcies, Rogers. I després diuen que no pot ser el Rogers? La seva germana morta aquí dalt i ell preparant l'esmorzar i parlant tranquil·lament sobre la badia freda? Però no veu que està com mort? Només segueix endavant perquè és el que ha fet, és el que li ha ensenyat a fer tota la vida. Com vol? Què vol que faci, a més a més? Si és que està atrapat aquí mig. Doncs a mi m'ha semblat el gol més curt de la història. Aquí el que és realment important és que la barca no arribi. Això vol dir que hi ha algú que no vol que... Experts fins molt tard. Un no es va despertar i en manca de 8. La senyoreta Rogers no s'ha despertat, oi? Home, què vol dir? Que ens vol matar tots un per un? Sí, això és exactament el que penso. I seguint la rima d'una cançó? Apa, home, això és impossible, ha de ser coincidència. Aquí només hi ha 8 negrets. Això també deu ser una coincidència, no? Què en pensa Blor? No m'agrada. Però no hi ha ningú més en aquesta illa. Jo no n'estaria tan segur. Això és terrible. Ningú de nosaltres abandonarà mai aquesta illa. Algú pot fer callar l'avi? Vostè, senyor Lorenz, què en pensa? No sé què pensar. Que s'equivoca a mi. La majoria d'assassins en sèrie resulten ser persones cultes, tranquil·les, pausades i de bona conversa. Sí, gent encantadora. Doncs sí, n'he examinat uns quants i mai diries tot el que han fet. Doncs miri, si l'assassí resulta ser un paio simpàtic, ja li sabem per vostè. Ara suggereixo que el capità no em registri l'illa mentre jo registro la casa. Val, la casa serà fàcil. Veurem si trobo passadissos secrets o parets que es moguin. No et deixi atrapar. Ai, no pateixi per mi. Són els que es queden aquí els que han de vigilar. Recordin, un es va quedar enrere. Me'n vaig a la meva habitació. Aquesta nit no he dormit gens bé i em vull estirar una estona. Verge Santa, quanta energia que té el Lumber. Vostè creu que té raó? Si hi ha alguna aquesta illa el trobaran, això és pura pedra. Sí, però a mi em sembla que aquest problema necessita de més cervell i de menys múscul. Si vol li vaig a buscar, potser se l'ha deixat a dalt. No, ja hi aniré jo, que sé on pot estar. Gràcies. Em sento més tranquil·la, ara que sé que el capità té una pistola.
perdent el temps. Tots estan perdent el temps. Això creus? Sí, és molt millor seure aquí i esperar. Esperar el què? Esperar al final. I esclar, ojalà pogués trobar la meva dona. La seva dona... Quin jove tan desagradable. No trobo la meva llana enlloc. Què li passa? Que estic preocupada pel general. No sap el que es diu, està malalt de debò. Què li passa, general? Esperant la barca, El seu pecat l'ha trobat. Pau, vinga. Són els fets. Miri, qui estigui lliure de pecat que tiri la primera pedra. Encara que la seva dona fos una depravada que s'entrega a les passions més baixes, ell no hi tenia cap dret a prendre's la justícia per la seva mà. I què me'n diu de la Beatrice Taylor? Què es refereix? A l'absurda acusació d'ahir la nit? Sí. Miri, ara que estem soles, no tinc cap problema en explicar-li el que va passar. És més, crec que li anirà bé escoltar-ho. No era un assumpte que es pogués tractar davant dels homes. Per això no me'n vaig voler esplaiar ahir la nit. Aquesta noia, la Beatrice Taylor, estava al meu servei. N'estava molt contenta, perquè era una noia neta, treballadora i endreçada. Per suposat, tot era hipocresia. Era una liberal sense educació. Quin fàstic! Vaig saber que s'havia quedat embarassada de vés a saber qui. Va ser un gran xoc per mi, perquè els seus pares eren persones decents i l'havien educada com cal. Què li va passar? Naturalment, la vaig fer fora de casa meva. Ningú podrà dir mai que jo dono suport a la immoralitat. Quants anys tenia? 17. Només 17 anys? Ja era prou grandeta per saber com s'havia de comportar. Li vaig dir que era una cosa depravada i que estava per sota de tots. Li vaig dir que mai més ningú, cap persona decent la voldria a casa seva. Li vaig dir que el seu nen era fruit del pecat, que estaria marcat tota la vida i que fos qui fos el pare. Ara sí que no s'hi voldria pas casar amb ella. Li vaig dir que em sentia atacada d'haver-la tingut sota el meu sostre. Li va dir tot això a una nena de 17 anys? Sí. Pobre criatura! No tinc cap tipus de compassió amb el pecat. I després suposo que la va fer fora de casa. Naturalment. Com es va sentir quan va saber el que li havia passat, Jo no tenia res per retreure'm. Què vol dir que no es va sentir culpable? Esclar que no. És horrible. És horrible que no fos ni capaç de sentir-se culpable. I els pecadors s'enfonsaran en el forat que han fet ells mateixos. I en la reixa que han teixit, els seus propis peus quedaran atrapats. El Senyor és conegut perquè jutja i executa. I els maleïts els castiga amb la seva pròpia mà. Senyoreta, l'esmorzar està preparat. Els maleïts tornaran a l'infern. Tu calla. Qui sap on són els cavallers? L'esmorzar està preparat. Sí, el Bror i el capità estan registrant la illa. El jutge ha anat a donar una volta i el general el tenim aquí assegut. I tots els prínceps de la mar hauran de baixar dels seus trons. S'hauran de treure les vestimentes i les joies. I tremolant, s'asseuran a la terra i esperaran a temps. Què llegeix, senyoreta Brent? Cada dia llegeixo un trosset de la Bíblia. Una molt bona costum. Ha tingut sort. No, no hi ha res en tota l'illa. No hi ha racons ni coves. És un tros de pedra grossa, res més. Ningú. L'apostaria el que fos que no hi ha ningú més que nosaltres en tota la illa. Ho he recorregut tot, des de l'àtic fins al celler. L'esmorzar ja està preparat. Esmorzar? Fantàstic. Va, vinga, Blor. He estat demanant menjar i rondrem des de que s'ha llevat. Mengem, dormim i riem, que potser avui morirem. Vinga, va. General, espavili. Que toca esmorzar. Va, general. General. Déu meu. On es va quedar? Però no pot ser, senyor meu, som nosaltres en aquesta illa. Exactament, senyor meu. No se n'adona que aquest criminal sempre va un pas per davant nostre? Sap tot el que farem i ajusta els seus plans als nostres. Aquí només hi ha una explicació raonable possible. Quina? El criminal ha de ser un de nosaltres. Ara em sembla que sí que serà difícil. Navegar. És impossible amb aquest temps. Em sento molt millor. Ha estat una molt bona idea fer-nos menjar tots una miqueta i fer-nos prendre una copeta de brandy. Sí, això era necessari. En el jutjat sempre parem per dinar. Aquesta poesia és horrible, no me la podré treure del cap mai. I quan arribin estaran xocs. Vaig a buscar-los. Sí, ens anirà bé.
Uf, això sí que és una tempesta. Han espantat. Esteu junts? Està ben clar que no ens vindrà a socórrer ningú fins que no amaini. És cafè, això? Sí. Fantàstic. Ho veus? No bec alcohol. Carai, tant de sacrifici només un pot qualificar d'heroi. He tingut una vida plena d'aventures. Sempre porto la pistola amb mi. A més, m'ajuda, em dóna confiança i em dóna seguretat. No m'ho crec, vull saber la veritat sobre aquesta pistola. Ostres, que desconfiat que ets, nano. Quan et diuen mentides me n'adono. Sobre aquesta pistola jo també vull saber unes quantes coses. Val, no m'acorralin. Vaig rebre una carta on se'm convidava aquí. El que escrivia, el tal desconegut. Em deia que m'ho passaria d'allò més bé. Em prometia unes vacances perfectes per les meves qualitats i aptituds. Plenes d'emocions fortes. I no m'enganyava, eh? Va, vés a canviar-te de roba, sisplau, que agafaràs un refredat. A mi no m'haguessin enganyat pas a mi així. Mira, Anglaterra és el país més avorrit del món. No hi passa mai res. Em va picar la curiositat, què voleu que us digui? Doncs la curiositat va matar el gat. Sí, és veritat. Canvia't, et posaràs malalt. Ai, ja hi vaig, reina meva. Ai, m'encanta. És l'instint maternal. Ximple. Quina història, eh? Vostè creuen que és veritat? Perquè després de tot, perquè no ens la va explicar ahir, eh? Perquè podria ser que pensés que el que va passar ahir era la història de la qual feia publicitat a la carta. Potser ho és. Jo no ho crec. El que va escriure això sabia que en Lorca vindria. Per això va posar totes les aventures i el misteri. Jo no me'n refio. Vostè no el coneix. Hem de marxar d'aquí, ens anem demà. El que han de fer és no deixar-nos ens company. Ho sento, tota aquesta situació em supera. Que normal a mi. Sí, no paro de somiar hospitals i ganivets al meu cor que m'amenaça. Quins malsons. Que potser no somia mai, vostè em condemnats a mort? Miri, si dic pel tal Ecorciton, li puc assegurar que no hi ha de perdre ni un segon de son a causa de la seva mort. Era un criminal brutal, amb la sang més freda coneixent. El jurat el volia deixar lliure, però jo ho vaig evitar. Vaig fer que el pengessin. Fa fred, no? Una bona tarda, Roger. És veritat, on ha anat? Fa estona que no el veig. Anat a fer llenya per fer. Però on dimonis va, Dolor? Que s'ha tornat por? Falten dues figuretes. Dues? Em pensava que eres tu. No. Roger ni en bo. No? Que l'hauria d'haver vist. Que he vist el Roger, no? No, no l'he vist. Només en queden 5. Està mort. Està a la cuina. Hi ha sang i llenya per tot arreu. I ha clavat una de les seves des del darrere quan es duia la llenya. Tranquil·la, Vera. Sempre que se'n van anar a fer llenya de les traves, va perquè me'l mitja per que les Vera, tranquil·litza't. Senta. I ara què? Ara què toca, nois? Què toca? Abelles? Que potser hi ha un rusc a la illa? Sí, no em mireu així, no? És el vers de la cançó. 6 negrets jugant amb les abelles. Un es va punxar i en van quedar 5. Clar, de broma, només en queden 5. Sí, però tots nosaltres tenim molt bona pinta. No sembla que ningú s'hagi punxat amb res. Un moment. Volen dir que està bé? Senyora Cabrera, està bé. Llebre, xeringa! Ja tenim la nostra veïna. Mentre estava aquí segura, un de nosaltres. Un de nosaltres. Un de nosaltres, a mi. El moment de fer-se graciós. És per trencar el gel, dona, és que hi ha tanta tensió aquí que no es pot ni respirar. Mireu, s'ha acudit que podríem jugar un joc. L'anomenarem sospites. A, sospita de B. B, sospita de C. C, sospita de D, i així tots. Va, començarem amb l'amic Blor. No és que és difícil d'endevinar de qui es confia l'amic Blor, oi que no? M'ha sortit un pretendent. No ho nego. Miri, repartir justícia a cops de destral no és un passatemps que m'interessi. Si m'haig de carregar algú, haig d'obtenir alguna cosa a canvi. Tot el que dic és que vostè ha estat fent coses estranyes des del principi. Va arribar aquí i ens va explicar dues històries diferents. Ahir va venir amb una pistola i ara resulta que l'ha perduda. Que l'he perduda? Jo no m'ho crec. Miri, a veure, Blor, però què vols que faci? Ja li he dit que em registri? Sí, segur que no la porta a sobre, però sap on és. La deu tenir amagada a algun lloc de l'illa, segur. Ostres, Blor, fes servir el cervell. Si hagués volgut, ja us hagués pogut matar tots 4. Pam, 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 pam! Sí, però no seguiria la cançó. Però de on li faig cara d'estar boig? Si sóc el que estic més sencer de tots. A vegades hi ha llunàtics que mai diries que són llunàtics. No ens podem quedar aquí seguts sense fer res. Hi ha alguna cosa que puguem fer, no sé, encendre foc a fora. És tan fàcil encendre focs enmig de tempesta? És qüestió de temps i paciència. El temps amainarà, s'aclarirà. Podrem encendre un bon foc que es vegi des del poble. No qüestió de temps. Temps! No podem perdre el temps, ens morirem tots! Hem pres les millors mesures possibles. Estic segura que si ens quedem aquí
Pobra Luisa, com es deia? Clis? Com la va matar? Van ser els nervis? No. Va ser la beguda. Abans era infermera de quiròfan. Aquell dia anava molt beguda. No sabia el que em feia. Vaig tirar els instruments a terra. Li vaig donar al metge l'ampolleta equivocada. Li vaig posar el suero quan no tocava. La vaig matar. La resta d'equip mèdic i infermeres no van dir res pel meu pare. Un metge eminent. O potser pel prestigi de l'hospital. O potser per no sortir respitjades elles mateixes. Tenia raó. Em van oferir una feina en una consulta que tracta els trastorns nerviosos. La vaig agafar sense dubtar. La cara d'aquella dona em perseguia. Tenia marit i fills. Quina barbaritat. No crec que estigui en condicions de jutjar ningú, vostè. Què vol dir? Va, vinga, sisplau. No es discuteixin, que tots estem al mateix cantó. Ho sento, ha sigut culpa meva. És aquesta maleïda inactivitat em poses nervis de punta. Hem pres, jo estic segur que hem pres la millor mesura possible. Tots estem registrats. Tots sabem que no tenim ni armes de foc ni verí d'aquest tipus. Mentre continuem així i ens puguem veure els uns als altres, la repetició de qualsevol de les coses que hem passat seran impossibles. No passarà res. Però no podem seguir així, necessitarem menjar, dormir. Exacte. Sí, l'única oportunitat que té l'assassí és d'enxampar-nos a soles. Si ho evitem, estem segurs. Segurs. Estàs molt callada, Vera. No tinc res a dir. Em pregunto quina hora deu ser. És aquesta horrible espera, això d'estar esperant a que les hores passin i a la vegada tenir por de que passin, perquè poden ser les últimes. Quina hora és? 9:45. Encara? Hi ha molt poca llum. Hauríem d'encendre espelmes. Això ens tranquil·litza. Esplèndid, preciosa. Aquest individu diu que és policia, però no en tenim cap prova. Només ho va dir després de sentir la gravació. Abans es feia passar per un ric sud-africà. I potser això de policia és un altre personatge que s'ha inventat. Què en sabem d'ell? Res de res. Però si està tan clar que és policia, mira-li els peus, home. Miri, no, per tenir altra gràcia, Miri, va, només perquè quedi clar on som, a veure. La senyoreta Vera sospita de vostè, senyoreta Laura. O no s'ha donat compte com de tant en tant la mira de reull amb aquests enormes ulls que té? Jo sospito de vostè, Wargrave. En Blor sospita de mi. I vostè, senyoret Armstrong, sospita d'en Blor. I vostè, senyor meu? Ben aviat aquest matí he arribat a una conclusió. Crec que totes les proves assenyalen a una persona. I segueixo tinguent la mateixa opinió. Qui? Crec que no estarà bé de part meva dir de qui sospito. No tinc ganes de morir el següent. Home, però ho hem dit tots, no siguis garrilla cries. Prefereixo no dir-ho. Tinc gana. Quedem-nos aquí, el senyor Lorenz diu que si ens quedem aquí estarem segurs. Jo també estic afamada. Jo també. Què li sembla, Blor? Si va a la cuina i agafa alguna cosa, podríem fer torns, mengi alguna cosa. I què li sembla si porto una caixa de galetes? Em sembla bona idea. Què tal si prenem una mica de whisky? Sempre que estigui d'una botella que estigui per obrir, em sembla bé, Blor. Vera! Vera! Què ha sigut? Ha sigut horrible. Estava tan espantada. Mare de Déu, m'estava obrint i fos. Hi havia una espècie d'alga verda penjada dalt de la meva habitació. I quan l'ha agafat, de veritat, m'he pensat que m'estava escanyant. Una mà freda i humida. No em sorprèn que cridessis. Qui deu haver penjat l'alga a la meva habitació? De veritat, No ho sé. Hosti, no funciona. Quan m'assenti li sabrà greu ben escut. Qui ve? Jo. Espelmes, espelmes, porta espelmes. Porto més espelmes. Soc jo, va, qui ha disparat? Vera? Vosaltres m'heu fet anar a buscar cigarrets. Per això heu penjat l'alga dalt del meu sostre. Per això ja volíeu enganxar soles. Vosaltres em volíeu enganxar soles en aquest pobre home per tenir un aquí mort, indefens. I a mi aquells que ho teniu planejat. Estem tots bojos. Per això volia la llana gris i la cortina de seda vermella. Ho teniu planejat per allò que vaig fer. Déu meu, Vinga, Vera! Em vaig imaginar de tot, però res més petit que un incendi em podia haver sortit de la meva habitació. M'agrada que prenguis precaucions. Estic fora de parlar, què fem? Si vols saber la meva opinió, quedar-nos aquí, esperar, i ja vindrà si vol. Jo vull anar-la a buscar. Però, Blor, que no prenc ni a trets, vostè. Creu que és sensat